presentar un llibre al qual Lluís Duc hi ha dedicat molts anys de la seva vida, els últims anys especialment, un llibre de cristal·lització de moltíssimes hores de feina al voltant de les relacions o, com en diu el Lluís Duc, les coimplicacions entre el religiós i el polític, entre l'àmbit del religiós i l'àmbit del polític. Lluís és un dels mestres del nostre país. Quan dic el nostre país vull dir Catalunya i Espanya, i a més a més és un mestre creixentment reconegut a tot l'orbe hispànic. Lluís s'ha convertit en una de les veus majors de l'orbe hispànic, amb un gran mereixement al meu parer. Jo crec que Lluís és una persona d'una gran erudició, però a més és una persona que ha desenvolupat una virtut que jo preuo més que l'erudició, que és la saviesa. No és un erudit reclòs a la Torre de Marfil o a la Biblioteca de Montserrat, que vindria a ser més o menys el mateix. Lluís és un pensador del món que vivim. I això que dic ara, després us raonaré de parlar del llibre, perquè aquest és un llibre que corre el risc de semblar un exercici d'erudició només. És un treball molt erudit, sens dubte, però és molt més que això. Jo crec que Filosofia i Política és un llibre que ens fa pensar i ens fa comprendre moltes, el que podríem dir, la rebotiga, el canamàs, l'ordit no visible de la política contemporània. Tota la seva reflexió, la que fa en aquest llibre sobre la religió i la política, però també la que fa en altres títols seus sobre el mite, o sobre la vida quotidiana, o sobre la comunicació, en el llibre que vam fer junts, està travessada per aquesta premissa, és a dir, l'ésser humà és un ésser de logos, però també de mite. Aquesta coimplicació, com diu ell, aquesta coincidentia oppositorum, és vital, és un equilibri inestable que necessitem per comprendre la història que vivim i per comprendre la nostra actuació ètica i política en aquesta història. El llibre és de molt recomanable lectura, no només perquè és una lliçó erudita, sinó sobretot perquè és un llibre que incita al pensament crític sobre quin és el trasceni, què es cou entre bambalines més enllà de l'escenari de la política. Jo diria que des de la meva condició adverbial i des de la nostra, des de l'aquí i ara, d'aquest país, aquí i ara, des del temps d'aquest país, és una lectura altament recomanable. Podem pensar que la vida té sentit o no té sentit. Hi ha gent que pensarà que la vida té sentit i hi ha gent que pensarà que la vida no té sentit. El que no hi ha cap dubte és que el sentit és necessari per la vida. I que, per tant, els humans no som capaços de viure sense construir-nos sentit. Això ve de dues coses, principalment. Una d'aquesta contingència a la que s'ha referit l'Albert diverses vegades, que ens constitueix, que ens caracteritza i, per tant, que ens té sempre, per dir-ho així, penjats d'un fil i que fa que inevitablement ens construïm elements de tot tipus que ens permetin sentir-nos mínimament confortats, consolats, utilitzes l'expressió en algun moment, i ve també d'una altra cosa, que som un animal simbòlic, per tant, que ens comuniquem a través de signes i de símbols, i per tant que estem permanentment construint elements de sentit. Senzillament, per acabar, et formularia una pregunta. És possible la plena separació entre el polític i el religiós? Que això fos possible significaria que deixem de ser el que som, que seríem una altra espècie, no la que som? I si fos possible, és desitjable? Els comportaments estructurals de l'ésser humà sempre seran els mateixos, tot i que els comportaments històrics, és a dir, les traduccions, les articulacions d'aquestes estructures en cada moment, per cada persona, siguin diferents. I aquí possiblement hi ha una de les dificultats metodològiques del mètode que utilitzo, i és que hi ha una complicació o implicació de termes estructurals, és a dir, de termes que són comuns a tots els éssers humans i que podem definir com lo simbòlic o lo polític o lo religiós, i
això s'ha d'articular, aquests termes, diguem-ne, estructurals, s'han d'articular necessàriament amb mitjans, amb artefactes de tipus biogràfic, cultural, històric, etc. El que d'alguna manera consisteix el drama dels éssers humans és que han d'interpretar. És a dir, que no disposem d'això que els antics anomenaven la llengua perfecta. És a dir, una llengua, els termes de la qual, els mots de la qual són autoevidents, són clars.